Quan arriben les dates nadalenques, tot és molt maco. L'ambient, els paranoels penjats al balcó, les llumetes, els tions, els regals, els dinars de família i un llarguíssim etc. Però sempre surt una problemàtica, sobretot pels pares. I ara, què fem de la mainada? Qui se'n farà càrrec? Doncs des de fa aproximadament 15 anys, l'Ajuntament d'Olot i el Consell Esportiu de la Garrotxa organitzen el Nadal Esportiu, un conjunt d'activitats per als més joves de la casa on, a part de la pràctica esportiva, coneixen a més nens i nenes com ells, juguen i s'ho passen d'allò més bé. És un tipus que fa ja molt menys que l'estem fent, i l'ha fet des de primer de primària fins a primer d'ESO, i els de primer de primària i segon el que fem és conèixer jocs a través d'esports, a través de molts jocs, i a la tercera i quarta fem ja el mateix, però una mica més en partidets i una mica més organitzat, i de cas de cinquè fins a primer d'ESO, i els nens mateixos ja es porten els equips fets amb els grups que es coneixen, els muntem unes lliguetes, i tot, cada dia doncs, juguen a sis esports diferents. 125 nens i nenes de totes les edats envaeixen el pavelló d'esports cada dia amb la intenció de passar-s'ho genial. Tot i que cada vegada són més els nois i noies que es decanten per quedar-se a casa jugant a la consola o xatejant per internet, la pràctica esportiva continua sent un referent per a tots aquests nanos. Juguen tots els esports, tots contra tots, i van fer el que es tracta, que feien partits i que s'ho passen bé. Gràcies que no hi ha ni entrenadors, ni ningú que els canvis se'ls fan ells, ells es discuteixen o es diverteixen, doncs bé, ells s'ho fan ells tots ells mateixos i així. I ara, fins que arriba el dia de tornar a la rutinària normalitat de l'escola, tots aquests nois s'exercitaran, es divertiran i sobretot es relacionaran amb altres nens de la comarca.